Salutacions, amigues i amics de les festes tradicionals. Bona nit, bon dijous. Avui fem un recorregut per la totalitat dels actes fallers que hem compartit l'equip de 12 Televisió com un faller més de la comissió que amablement ens va acollir. I vos demanem atenció, tot i que dijous passat ja vam fer un abans dels actes que vam compartir i protagonitzat a València, com que dijous encara eren falles, ens van quedar actes i reportatges per mostrar-vos. Així és que començarem per ells per a terminar repetint o recordant la primera part de la presència de Festa, Carretera i Manta a València en falles. Que no vos haveu enterat? Bé, no passa res. Amigues i amics, així teniu un recorregut complet per la Festa de les Falles des de la perspectiva d'una comissió fallera, amb ells i al costat d'ells. Espere de tot cor que vos agrade. A partir de les 8 del matí a València, quan són falles, i a qualsevol localitat on la festa del foc tinga principal importància, els veïns ja saben que els toca o posar-se tapons a les orelles, cosa gens recomanable perquè estem de festa, o afegir-se a la festa com a participant actiu o com a espectador. Les despertalles de València són antològiques com esta, que el nostre equip va compartir amb els fallers de totes les comissions de l'agrupació Sagunt Quart. 8:30 de la mañana, esta es una de las imágenes que se repite a lo largo de todas las jornadas falleras en Valencia. Las despertadas de los falleros de cada comisión de esta ciudad durante las fiestas josefinas. A estas horas los vecinos, a partir de esta hora ya no duermen. Despertar. Ahora mismo estamos en la agrupación Sagunt Quart del sector de Zaidía. 17 fallas y esta es una de sus despertadas. 8 i pocs minuts del matí i vora 6 graus de temperatura i havent-se agitat la nit anterior a altes hores de la matinada, tot i això, un bon grapat de fallers que pertanyen a les 17 falles de l'agrupació Sagunt Quart ixen al carrer en esta primera iniciativa conjunta de realitzar una despertar. Protegida per a evitar respirar el fum, però inconfundible amb el seu pentinat de fallera, veiem Virgínia Amorós, la fallera major 2015, de Ministre Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora tirant els clàssics trons de Bach, que rebenten a l'impactar en terra. Cada faller amb una o dos caixes, mentre la resta disparava els masclets, que també feien molt, però molt de soroll. I allí estàvem nosaltres, enregistrant este primer moment, esta primera mascleta conjunta, per molts motius, tal i com ens explicava el president de l'agrupació de falles, Sagunt Quart, Pere Pons. Bé, són les... Vaig a mirar, Pere, vaig a mirar el rellotge. Les 8:31 del matí, estem així, en Pere Pons, que és el president de l'agrupació Sagunt Quart, que pertany al sector de Zaidía, i estem en una de les primeres iniciatives, la primera, perquè volen repetir-la any rere any. Ens agrada als valencians la pólvora. Les 17 falles de l'agrupació heu decidit enguany fer per primera volta esta despertar, que si Déu vol i Juntes del Fallera vol, se repetirà al llarg del temps. Mira, no es que sea Junta Central Fallera, sino las normativas europeas que nos han impuesto, ¿no? La verdad es que el ayuntamiento para nosotros ha sido todo facilidades y yo tengo que agradecer públicamente a Nacho Pou, a su equipo, porque hemos tenido el permiso, porque uno de los principales problemas que tiene esta despertada es los permisos y todo el papeleo. Por eso es complicado que cada falla individualmente haga una despertada. Lo hacemos en conjunto y esto nos permite poder hacer algo más chulo, indudablemente mucho más grande. Pere, perquè se fa a la gent que està veient el programa una idea, més o menys n'hi ha 17 falles. Quants fallers estaran participant ara mateix en esta despertar? Nosotros, falleros. Fallers, sí. Persones tirant pólvora ara mateix. Pues calculo que seremos, aproximadamente son las 200 personas. Bueno, l'any que ve, de moment està sent un èxit. L'any que ve repetirem. Hombre, vamos a repetir seguro porque a la gente le encanta lo que es recordar sus aquellos años de tirar de tro de Bach. Y ahora nos vamos a tomar chocolate con churros. Ya sabes, estáis invitados. Muchísimas gracias.
Gràcies als fallers d'esta agrupació del sector de la Saidia de València per deixar-nos compartir des de tan a prop una primera experiència de pólvora fallera i soroll fester. L'any que ve repetim, i si pot ser, amb el doble de fallers i, naturalment, el doble de pólvora. Així és que es preparen els veïns. Com ara mateix tornaré a dir, les falles són un calidoscopi de situacions i de vivències bones, molt bones i no tan bones. I enguany, una falla molt estimada per nosaltres, la Comissió de Blanqueries, n'ha tingut un greu problema amb el seu artista que els ha deixat la falla a mitges, sense plantar del tot. Només van poder col·locar al carrer el cos central del monument i un dels ninots, que és el que van portar a l'exposició. Ara vos ho expliquem amb més detall. En imatges, tres dones valencianes de cap a peus, les dos falleres majors de la Comissió de Blanqueries per enguany, Carlota Soriano i Daria Parras, i Glòria Martínez, la presidenta de la falla i fallera major de València 2008, pegant-li la volta a un monument on havien posat totes les seues il·lusions. Una falla mediàtica, perquè tractava un tema tan important i solidari com el recolzament a les dones que pateixen càncer de mama. Una falla que, com veieu, no va estar terminada del tot, només el cos central i el ninot de Luz Casal. Els ninots que envolten el monument no són obra de Vicente Maldonado, l'artista de la falla que no va poder, o no va saber, o no sabem nosaltres què va passar per a que no acabara el monument. Eixos ninots, que són visualment diferents, pertanyen a altres comissions falleres que es van solidaritzar amb la falla Blanqueries i que van regalar un trosset dels seus monuments per a que la falla no es quedara buida, per a mantindre la il·lusió. Tot i això, la falla es va emportar el segon premi d'Ingeni i Gràcia de la seva categoria. La mateixa Glòria, amb un somriure de resignació, ens contava què és el que ha ocorregut. Les falles són un calidoscopi d'emocions, de coses bones, però de tant en tant i per desgràcia coses roïnes. I quan ocorre una cosa greu o no molt bona i li toca a una persona a la qual estimes, una persona que forma part de la història de les falles, una persona que és històrica perquè ha sigut fallera major de València, perquè és presidenta de la seva falla, i que narices, perquè és amiga personal meua, em toca el cor com a persona i com a faller i com a foguerer també em toca el cor. Problemes en Blanqueries, en la falla Blanqueries que han eixit als mitjans de comunicació. Gloria, ¿qué es lo que ha pasado? José, muchas gracias por tus palabras. Bueno, pues que el artista no terminó de plantar, realmente no vino a plantar las escenas, no cumplió con su contrato. Y bueno, pues imagínate el disgusto tanto de la comisión como de las falleras mayores y el mío porque confié en él, confié en el equipo que tenía y nos han fallado. Así que bueno, pues no tenemos escenas y sí que tenemos solidaridad fallera, que eso es lo que más me llena y por lo que estamos muy felices. De eso quería hablarte, porque bueno, la falla es el ninot grande, el ninot de detrás, que es el de Luz Casal, el famoso ninot de Luz Casal que hemos visto en 2 de televisión muchas veces, pero el resto de escenas, los ninots que vemos, forman parte de la solidaridad fallera que ha dicho Gloria. La falla estaba desnuda y bueno, cuando el tema, el problema, esta cosa tan lamentable trascendió, ¿qué es lo que ocurrió con el resto de fallas? Que bueno, dentro de lo lamentable, Gloria, es algo muy bonito. A mí me parece espectacular, increíble. Así de verdad que te demuestran el cariño que tienen las fallas al resto. Y se dejan al lado pues las tonterías, las envidias y los problemas, ¿no? Así que bueno, pues dentro de lo malo hay que sacar la parte positiva, hay que ser rosa, que es mi lema y el lema de la falla Blanquerías, y creer en la ilusión. Así que bueno, se ha cumplido nuestro sueño, que es plantar, aunque sea con otras fallas, otros ninots, pero es lo bonito de las fiestas, ¿no? De las fallas, la hermandad. El único recuerdo lamentable, y nos vamos a centrar en lo positivo, es que encima, Gloria, un año tan especial como este, con un proyecto tan especial como este, el proyecto de Blanquerías en Rosa, solidaridad con las mujeres que padecen cáncer de mama, una falla tan principal, una falla con un himno tan principal, con la presencia de Luz Casal, que haya ocurrido esto. ¿De qué manera se supera con ilusión fallera? ¿Cuándo le vamos a dar carpetazo al asunto? ¿O le hemos dado ya carpetazo al asunto, Gloria? Nosotros ya le dimos carpetazo. En el momento que vimos que ya venía el jurado y la falla estaba como estaba,
ahí se le da carpetazo. Lo que pasa que quieras o no, pues es el tema, ¿no? Es el tema de las fallas, pero ya lo damos de otra manera. En vez de llorar con ese agobio que llevábamos encima de no hemos plantado lo que realmente el esfuerzo queríamos y para lo que habíamos trabajado todo el año, se cerró y se hizo, vamos a hacer de estas fallas una fiesta, que es lo que toca, ¿no? Divertirse. Lo que pasa es que el tema está día a día porque los falleros te lo recuerdan, pero por bien, ¿no? Para traerte esos ninots. Así que carpetazo, entre comillas. Bueno, Gloria, enhorabuena por el proyecto, haya quedado como haya quedado, porque no ha sido problema vuestra. El proyecto es bonito. El proyecto es bonito, la idea es muy bonita y lo que importa ahora es cerrar las fallas, cerrar el ejercicio, animar mucho a la fallera mayor, porque es su monumento y bueno, que acaben bien las fiestas. Gracias por atendernos, porque está muy cansada, le queda un hilo de voz, la hemos raptado de una de las comidas que tiene esta popular y encantadora falla. Que acabe bien la fiesta, gracias por recibirme y que eres muy grande. El año que viene más y mejor, Gloria. Muchas gracias, José, gracias a vosotros. I això, ni més ni menys, és el que ha passat enguany amb el Monument de Blanqueries i el seu artista Vicent Maldonado. Des d'ací, tot i que les festes ja han passat i que la cendra del monument ja se l'ha emportat el vent, una abraçada enorme per a les falleres majors de Blanqueries, per a la seva impressionant presidenta, com no, per a tots els components de la comissió i gràcies de tot cor per l'esperit i la germanor fallera a totes 6 comissions que van ajudar aportant un ninot per a que la base del monument de Blanqueries no es quedara buida. Bones falles, l'any que ve, més i molt millor. Amb només un any de vida, esta cadena que és vostra televisió 12TV ja ha tingut la fortuna i l'honor de ser lo suficientment important com per a que un artista faller i una comissió fallera ens dedicara una escena. Senzilla escena per a una modesta falla, però 2 ninots dedicats a nosaltres, al cap i a la fi, allà que ens vam anar per veure en directe el monument i fer este xicotet reportatge, gràcies a l'artista Manuel Martínez i a la falla Rodríguez de Cepeda Lorenzo Palmireno. Les falles són crítica, les falles també són lloança del treball i de la vida de moltes persones. Bueno, i enguany ens hem trobat que una de les falles, la comissió Rodríguez de Cepeda Lorenzo Palmireno, ens ha fet una escena al·lusiva al treball dels periodistes de 12 Televisió. Bueno, ja s'hem vingut per enregistrar quina és la nostra escena, que representa un càmera i una presentadora, i anem a observar-la i a parlar d'ella en un poquet de detall. Diu exactament l'escena de l'esquerra del càmera, la 12 TV es prepara per a fer-se ulls i veu de les falles i ho encara d'una manera molt clara en càmera i altaveu. I al costat tenim una presentadora, fa un poquet d'aire, se li ha caigut el micròfon, però l'escena diu exactament, parla la presentadora, una xicona molt fina que a l'audiència l'enamora i és preguntant, més dotora de lo que ningú imagina. Per a l'artista i per a la comissió de Rodríguez de Cepeda, Lorenzo Palmireno, moltíssimes gràcies per triar la nostra empresa 12 Televisió per a fer una de les seues escenes en un monument que enguany concursa en la 4ª categoria i que porta com a lema 12. Mirant el cel per 2 motius, ara ho veureu, vam estar tots a la casa fallera que ens ha acollit a fer esta carretera i manta durant les passades falles. Amenaçava pluja i va ploure, però no al moment de tot el recorregut per l'ofrena de la falla Ministre Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora, als que hem acompanyat durant aquestes festes. Jornada del 18, jornada d'ofrena, jornada de moltes emocions i de natural protagonisme per a les 2 falleres majors 2015, Marina i Virgínia. Des de les 3:30 a la vesprada, les comissions valencianes se preparen per anar a l'ofrena.
Este és el cas de la falla on estem. Ministre Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora. Són les 4:30, estem preparats per eixir cap a l'ofrena. I una ofrena que serà molt especial perquè li la dediquem mirant al cel, primer per a que no ploga i mirant a la Mare de Déu per a la xicoteta Daniela. Daniela, allà al cel amb la Mare de Déu, esta ofrena és per a tu. 4:30 de la vesprada i l'encreuament amb els carrers Ministre Lluís Mayans i Argenter Suárez és un bullir constant de falleres i fallers que es reuneixen per anar a l'ofrena de flors a la patrona de València i de la nostra comunitat. Els membres de la comissió que no desfilen s'encarreguen de distribuir els ramells de clavellines roges entre les dones i xiquetes de la falla o s'encarreguen de que tots els detalls de la indumentària estiguen correctes i a punt de revista. Les portes del casal de la falla són un formiguer de festers i de bots de la Mareta dels Desemparats. Jornada del 18 de març, segona ofrena de les falles de València. Però falten dos protagonistes per a que la desfilada estiga completa i que tota la falla es puga desplaçar com cal cap al recorregut oficial que acaba a la plaça de la Verge. Primer, els fallers de Ministre Lluís Mayans es dirigeixen a recollir a Marina Pallà, la fallera major infantil, a les portes de sa casa i ho fan amb tota la litúrgia fallera corresponent, amb pólvora i amb música. I Marineta que eixa al carrer il·lusionada i comencen per a ella la successió de fotos de grup entre els altres protagonistes de la falla i amb tota la gent que vol fer-se un retrat de record amb ella. I la mateixa tenim per al cas de la fallera major, Virgínia. La comissió pega una volta per la demarcació de la falla fins que arriben a la porta de sa casa i es produeix la mateixa emocionant escena. La traca, l'eixida amb aplaudiments de la fallera major i la música de la banda. I més fotos per a Virgínia i per a Marina. Ja està la primera part del treball enllestit. Ara toca fer carretera i manta i dirigir-se cap al recorregut oficial per a desfilar a l'ofrena 2015 de les falles de València. I la veritat és que no estem massa a prop del centre de València on comença l'ofrena, així és que, en bona companyia i animats pel so de la banda de música, passet a passet ens acostem a la zona del començament de la desfilada. Bons amics de la falla, bona gent de la comissió de Ministre Lluís Mayans, parelles amb els nebots, pares i mares amb xiquets de bolquers als carrets, que potser fan la seva primera ofrena de la seva vida, i a poc ens acostem al centre. Ja es veuen les torres de Serrans, però cap faller dona mostra de cansanci, així és que continua sonant la música. L'estendard de la falla, primer l'infantil i després el major, anuncia que la comissió s'acosta i novament es fixem amb detall en les falleres majors, objectius de totes les curiositats i de totes les mirades per si de cas mostren signes de cansanci. Almenys pel que fa a la falla que ens ha acollit als de 12 Televisió, ni Marina, ni Virgínia, ni el president de la comissió deixen de somriure. Recorregut oficial en marxa, uns quants centenars de metres que per als fallers passen com un sospir de ràpid. Carrer Sant Vicent ple de gent recolzada en les tanques de separació, observant i disfrutant de la desfilada de l'ofrena. I Marineta guapíssima i sense rastre de cansament que passa pel costat d'un monument faller.
Però ens traslladem mentrestant nosaltres uns metres cap amunt a tota presa a la plaça de la Verge, on l'enorme cadafal amb la imatge de la Mare de Déu dels Desemparats espera la visita de tots els seus fills valencians i fallers. L'equip de vestidors, als que des d'ací enviem la nostra enhorabona i aplaudiment, s'afanyen en agafar tots els ramells de flors, llevar-los el paper de plàstic i preparar les clavellines per a punxar-les al mant de la Verge i composar el preciós disseny que és diferent any rere any. Mentrestant, a poc continuen entrant més i més comissions falleres per ofrenar la seva devoció a la mareta de tots els valencians. El segon dia de l'ofrena a la imatge de la Mare de Déu dels Desemparats que reina al centre de la plaça que porta el seu nom ja està pràcticament vestida. La plaça, per cert, sempre està farcida de gent a qualsevol hora de la vesprada, de la nit i de la matinada dels 2 dies d'ofrena de flors perquè el públic no es vol perdre un espectacle així d'únic. I un detall interessant i que ens agrada molt a nosaltres ressaltar. No només són homes els vestidors de flors de la Mare de Déu, també hi ha dones i el nostre càmera David les va poder localitzar treballant de valent. La façana de la basílica, on viu durant tot l'any la imatge, diguem-ne, original de la patrona, també exhibeix diversos panells de flors perquè en són tants els ramells que els fallers ofrenen que les clavellines no caben al mant de la Verge de la plaça i el mateix poden dir de les canastelles de flors que moltes falles fan arribar a la patrona. Però tornem a fer-li cas als anfitrions de festa, carretera i manta durant aquestes falles. Així veiem com entra a la plaça de la Mare de Déu des del carrer estret del Micalet la comissió infantil de ministre Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora. Tots els menuts, ben formats. I un dels moments més bonics del regnat de Marineta. No parlem, perquè estos instants són per a observar-los i disfrutar-los. I ara és el torn dels majors de la falla que anàvem tots darrere del nostre estendard. Tots ben formats, les dones amb les flors i els homes emocionats com un servidor de tots vosaltres que vaig desfilar amb Araceli Jiménez, arribant als peus de la Mareta. Igual que va fer Marina, en este cas Virginia Amorós conclou la llarga caminata de l'ofrena de flors entregant el seu ramell al vestidor que el col·locarà al seu lloc al mant de la Verge. Darrere, la resta de la comissió masculina de la falla encapçalada pel seu president, Javi Nieto, la banda de música i, com que faena feta no corre pressa, tots junts eixim de la plaça de la Verge per a tornar a la demarcació fallera corresponent. I estes són les imatges, ja de nit, tot i que no era tan tard però sí que estava nuvolat, quan la falla ministre Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora arriba al costat dels seus 2 monuments, igual que fan totes les falles de València quan acaben de fer l'ofrena. Els membres de la comissió es distribueixen en 2 files i fem tots un corredor d'honor per a les 2 protagonistes de la festa, Marina i Virginia.
I arriba finalment el moment de polsar el cansanci, de certificar l'emoció i de conèixer els sentiments de les falleres majors i del senyor president. Bueno, hem viscut un dels moments potser més bonics per a una xiqueta, per a una fallera major infantil, i així tinc a la d'esta falla que ens ha acollit tan amablement. I la pregunta es obligada. ¿Cómo te has sentido? Muy bien, una emoción impresionable. Bueno, ¿te gustaría volver a repetir? ¿Se te ha hecho largo o se te ha hecho corto? Corto y me gustaría repetirlo otra vez. Bueno, ¿te gustaría repetir? Sabes que todavía te quedan unos poquitos años, pero de fallera mayor saldrás, ¿no? Sí, saldré. Bueno, a partir de ahora, a quitarte el traje. ¿Y qué va a hacer esta noche la fallera mayor infantil? Pues cenar en la falla y quedar un poco en la disco móvil. Muy bien, pues enhorabuena. Has hecho una ofrenda preciosa y buenas fallas. Gracias. Recordes, Virginia, quan te vaig fer la primera entrevista el dia del sopar de la planta, que vam comentar que el dia de la planta és un dia especial per una fallera major i el dia de l'ofrena també. Aleshores, és una pregunta absolutament tòpica, però s'han cobert les teues expectatives, ho has passat bé, què has sentit, etc. Sí, s'han complit perquè en un principi preveien pluja i duien totes paraigües i tot per si acas, i al final el temps ens ha acompanyat i ha pogut ser superbonico, molt ràpid, però bueno, és el que tocava. Això anava a preguntar-te, Virginia, perquè tu eres fallera de la falla de tota la vida i evidentment suposa que n'hi ha un canvi molt gran de viure una ofrena com a cor d'honor i una ofrena com a fallera major. Quina de les dues se fa més corta? Suposa que la teua com a fallera major, veritat? Clar, perquè quan es dones compte ja estem formant, ja estan les valles i ja estàs el món pendent de tu. I això no es dones compte. Bueno, a partir d'ara, ara te lleves el traje a sopar i esta nit, el programa d'actes de la fallera major, de la falla, què farà? Pues vindrem a sopar entre tots i després tenim una orquestra que esperem que no ploga i que es pugui fer i després ja l'última nit a viure-la al màxim. Moltíssimes gràcies, enhorabona, has fet una ofrena espectacular i ens tornarem a veure esta nit i demà i quan siga. Gràcies, Virginia. Gràcies a tu. Des de les 4:30 de la vesprada, que hem eixit d'ací del casal de ministre Luis Mayans, Argenter Suárez i Almassora, ara, quina hora és, Javi, president? Seran vora les 8:30 de la vesprada? Aproximadament. En el senyor president, amb l'equador de la festa ja complit, de moment valoració. Bueno, jo crec que ha estat molt positiu, el temps així no ha plogut i ho han passat molt bé. Bueno, a partir d'ara la gent va canviar, s'està fent una xicoteta picaeta i esta nit, programa d'actes d'una falla qualsevol com la vostra. Sí, ara n'hi ha uns bocadillos i després està l'orquestra Boomerang que ens amenitzarà tota la nit fins a les 4 del matí. Hasta les 4, a l'exterior. A l'exterior, sí. Aleshores continuen creuant els dits perquè no ploga. Exacte. Bones festes, president, gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. L'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats ha conclòs amb èxit per a la nostra falla anfitriona. Gràcies de tot cor per deixar-nos compartir amb vosaltres esta experiència. I vam arribar a la trista però necessària per al relleu de la festa jornada del 19 de març per la nit, jornada de la cremà. Allí vam tindre la fortuna d'experimentar de ben a prop amb els amics d'esta falla els sentiments i els moments que no tot el món pot veure. Virginia i Marina vivien unes hores intenses i verdaderament claus als seus regnats de Falleres Majors 2015. Este monument d'ací uns minuts, d'ací unes poquetes hores, deixarà d'existir. Estem a la demarcació de ministre Lluís Mayans, Argenter Suárez i Almassora. Primer es cremarà la falla infantil, així tenim a tots els fallers, les traques ja estan col·locades. És la nit de la cremà, una nit on es conjuguen moltes emocions. D'una banda n'hi ha molta tristor, d'una banda alegria, perquè renova el cicle del foc i així estarem cobrint l'acte de la cremà. Primer la infantil i després la falla major. Festa Carretera i Manta, València en falles. Cap a les 9 de la nit l'ambient és una estranya barreja d'alegria i activitat, amb tristor i cares un poc llargues al sopar de l'últim dia de festa de falles en este sopar de la cremà infantil. Els fallers majors intenten animar els menuts amb un discurs que evidencia que la festa, tot i la cremà, mai s'acaba, sinó que sempre continua. Solo deciros que espero veros a partir de mañana, que volvemos a empezar un nuevo fallero, un ejercicio fallero,
y espero veros a todos, ¿vale? Vamos a llamar a nuestra fallera mayor Marina por si ella nos quiere decir algo antes de salir a quemar la falla. Muchas gracias por haber venido todos. Espero que lo habréis pasado muy bien y espero que lo habréis disfrutado mucho. Y que tengamos un año nuevo. A poc passen els minuts. A la valenciana nit de la cremà i toca tornar al protocol faller de cada dia. En este cas, el president major, Javi Nieto, anima amb un bes a Marineta, la fallera major infantil, i tots junts acaben el sopar entonant l'himne regional. I si parlem de protagonistes, però no dels que es veuen i estan davant en tot moment, sinó dels que no es veuen, però que tenen una feina importantíssima, així en teniu l'exemple dels pares de la criatura, i mai millor dit, perquè es tracta de dos bones persones i dos grans fallers, Xusa i José, els pares de la fallera major infantil. Hem estat al costat d'ells durant totes les falles. Són dues persones molt importants, però sempre estan darrere, i han d'estar darrere perquè la protagonista és Marina, que és la fallera major infantil. I així tinc els papàs. A Xusa, deixes Xusa i José, per ser felicitats, papà. Gràcies. A aquestes hores tot és retòrica i la pregunta és obligada. Vaig a començar en Xusa, que és la que més emocionada està. Hem estat al costat de la teva filla, de la vostra falla, de la meua falla durant totes aquestes falles. Gràcies. La xiqueta ho ha fet perfecte. La mamà de la criatura, què sent ara? Una pregunta, què sent la mamà i què passarà ara mateix pel cap de la teua filla? La mamá es... Yo siento emoción, siento pena, siento alegría porque acaba una cosa y empieza otra. Han sido unos días increíbles pese a la lluvia, al viento, al frío. Ella ha disfrutado como nadie. Yo por dentro le pasé un poquito mal con este tiempo, pero a mí ella no me ha visto y para mí es lo importante. Ha sido increíble oír su nombre en la Virgen, increíble. José, suposo que subscrius les paraules de la teua dona i com a papà, que és la xiqueta dels seus ulls, suposo que orgull, perquè ho ha fet molt bé. Els dos sou fallers i aleshores suposa que tot i que, com acaben de dir els membres de la comissió, la festa s'acaba però continua perquè mai termina. Exactament. Conclusió i valoració del treball de la teua filla com a fallera major infantil de la falla. Y sé que no eres imparcial. No, a Marina no hay que enseñarle nada de las fallas. Ella lo ama a mano desde que ha nacido. Es la primera que está aquí, la última en irse. Esto le encanta. Y para ella estos días de mal tiempo, pues no le importa. Al mal tiempo buena cara. Ella se la ha pasado pipa, aún le queda hoy. Y nosotros encantados y a repetir todas las veces que haga falta. José y Xusa, enhorabuena. Muchas impecable y gracias a vosotros. Ara sí que sí, queden uns minutets per a que Marina, la fallera major infantil de ministre Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora, complisca el ritus del foc i acabe amb la traca i amb el foc amb la seva falla infantil. Bueno, Marina, triste i contenta al mismo tiempo perquè protagonizes un acte molt important, s'acaben les falles, però continua la festa. Ara mateix, com estàs? Més trista o més contenta? Un poco de los dos, porque me da mucha pena que queme mi falla. Durante estos días, ¿me podrías hacer una valoración de cómo te lo has pasado en fallas? Y si puede ser, decirme cuál es el acto donde mejor te lo has pasado. Pues me lo he pasado muy bien, lo he disfrutado a tope. Y el acto que más me ha gustado es la ofrenda. Menos mal que no nos llovió, ¿verdad? Sí, menos mal. Oye, ¿has dormido? Porque yo vaig estar en Marina, a nit en la falla,
No vaig a dir-la a quina hora, pero os va a costar un poco tard. ¿Has podido descansar? Porque esta mañana te has despertado muy pronto para peinarte. Sí, he podido descansar al menos un poquito. Bueno, y ahora cuando se queme la falla, ¿qué es lo que toca hacer? Pues no sé, lloraré un poco. Pero bueno, continuamos en la falla y como ya te pregunté, no me acuerdo porque llevamos tantos días aquí, de mayor serás fallera mayor, ¿verdad? Sí, seré fallera mayor seguro. Pues lo vas a hacer muy bien. Marina, has tenido un año perfecto. Si lloras no pasa nada, porque es lo normal. Disfruta de la crema y enhorabuena, fallera mayor infantil. Gràcies. Al monument infantil li queden minuts de vida i això s'evidencia amb la col·locació de la traca i de la pólvora de la cremà i un altre ritual que es repeteix en quasi totes les falles de València, l'indult per part de la fallera major infantil d'un element, d'un ninot del seu monument. I per a que Marina puga fer la crema de la millor manera possible, veiem son pare i Núria. Núria és la mare de la fallera major, ajudant-la amb la indumentària. Amigues i amics, ha arribat el moment, la crema de la falleta. Marina Pallà, fallera major infantil de Ministre i Lluís Mallans, Argenter, Suárez i Almassora, com estaven fent centenars i centenars de companyes seues d'altres comissions falleres, plora davant del seu monument encès en flames. Foto de grup per al record amb el senyor president i la fallera major. Una última ullada al monument que, envoltat, que mossegat per les flames, està a punt de deixar d'existir i per arrodonir i completar els rituals de la cremà, els menuts de la comissió ballant en cercle amb les cendres i les brases del monument al centre. Poques hores, només 2 hores després, mateix guió per a la falla major i els fallers majors. El senyor pirotècnic de la falla, conegut per tots com el Traca, molt bona gent, fent la seva feina. I Virgínia Amorós, la fallera major, entrant al casal amb rebombori, com en cada sopar, per encetar l'últim menjar de les falles 2015. Un sopar on, com a curiositat, i pot ser per a que no ens afectara el fred de la nit i per a que no baixaren les energies, a banda dels menjars habituals, es va servir un bon caldo que estava absolutament deliciós. I després dels postres, l'hora dels parlaments, els moments per al comiat. Per últim, a la meva família, a tota, per vindre a tot el que podia, estant al meu costat, a la meva germana, ma mare i mon pare, que encara que no li agradi tot això, no ha ficat ningú impediment per a que aquest any jo hagi pogut ser la vostra fallera major. Moltíssimes gràcies a tots i l'any que ve tornarem fent més falles i més festa.
himne regional i moment per la nostra part de recollir les últimes entrevistes d'estes falles 2015. Una de les principals, la que li van fer a Núria, la mamà de la fallera major. Però primer escoltem la protagonista de la festa i novament el senyor president, a qui ja se li notaven algunes mostres de cansanci després de tanta feina i de tanta festa fallera. Hem compartit molts minuts amb Virgínia, moltes hores de rialles, d'alegria, d'emoció, pot ser ara mateix de tristesa, però ella és una fallera de socarrel de tota la vida, ha fet un discurs preciós i és una pregunta supertòpica, Virgínia. Ara mateix què passa pel cap i pel cor d'una fallera major com tu? Pues ara mateix passa el primer dia de la proclamació, que va ser un dia molt important, que donava inici a aquest any meravellós, que he pogut disfrutar en tota la comissió i en les amigues, que ara ja són amigues, les altres falleres majors de l'agrupació. I ara moment penses en totes elles, com estaran disfrutant aquest moment, com ho estaran vivint i si estaran igual que jo, que estem supernervioses ja. I un poc de tristesa, perquè ja s'ha acabat tot, ha sigut un any molt emotiu, que esperem que d'ací a molts anys puguem tornar a repetir-ho. Segur que sí. Has fet un treball impecable, encara te queda temps de fallera major fins que atorgues la banda o el relleu a la teva successora. Disfruta de la crema i enhorabona, fallera major, bones falles. Moltes gràcies. Javi, estimat amic, senyor president, primer de tot, gràcies per haver-nos obert les portes del vostre cor, del vostre casal. Abans de la crema, xicoteta valoració, tot i que l'oratge no ens ha acompanyat, però ha sigut un bon any, han sigut unes bones falles, molta participació i la gent molt activa. Sí, en el nostre casal la comissió treballa prou i la veritat que ha sigut un any molt bo, sense problemes, gràcies. Podrem tornar l'any que ve, Javi? Per supost, esteu invitats. Gràcies, Javi, bones falles i bona crema. Igualment, gràcies. Darrere d'una bona fallera major n'hi ha una bona família, una família fallera que la recolza i que l'anima a que continuï endavant en el difícil món de les falles. Així tinc al costat a Núria, que és la dona que està en l'ombra, que és el recolzament de Virgínia, la fallera major, i que és sa mare. I jo que la conec un poquet tinc la constància de que està molt orgullosa de la seva filla. No és una pregunta, ¿estás orgullosa del treball de Virgínia? Sí, la verdad es que sí. Es una niña muy buena, encantadora. Y es fallera desde pequeña, desde los 3 añitos, y fue falla mayor infantil y ahora pues le he hecho fallera mayor. Bueno, pues que vagi molt bé la crema. Enhorabona, mamà de la fallera major, i ens tornem a veure les falles que ve. Pues sí, al año que viene más, si Dios quiere. Muchas gracias. Igual que la seva companya de foc, Marineta, Virgínia també ha triat un element del seu monument faller per a conservar-lo com a record d'un any que estem segurs serà inoblidable. Els veïns de la falla, els fallers que no perden detall i els detalls per a la crema que no deixen de produir-se per a que no hi hagi cap problema, que ja estem quasi a les 12 de la nit. El monument de la Comissió de Ministres Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora quasi ja és història, tot i que la forta estructura de fusta es resisteix a caure. Els fallers, cadascú d'ells, amb els seus pensaments, les seues històries al cap
i la seua pena al cor que continuen mirant la seua crema i una de les últimes fotos, diguem-ne oficials, de l'exercici faller, Marina, Virgínia i Javi immortalitzant el moment de la cremà. Gràcies als amics d'esta popular, senzilla i amb gent tan treballadora falla del sector de la Saidia de València per obrir-nos les portes del seu casal i dels seus cors. Esperem que per a sempre. Bones falles 2015 i que visquen les falles 2016. I ara molta atenció, amigues i amics, perquè el bloc de reportatges que anem a veure tot seguit corresponen a la primera part de les festes de les falles que l'equip de Festa Carretera i Manta va viure a València. I com que la setmana passada, dijous, coincidia amb el dia d'Àneu, dia de la crema, per si algú de vosaltres s'ho va perdre, així en teniu tots els reportatges una volta més. Salutacions, molt bona nit, benvinguts a este especial Festa Carretera i Manta que fem des de la capital del Túria a les festes majors, les falles de València. Durant tot el programa farem un recorregut als esdeveniments fallers més importants al costat dels comissionats de la falla Ministre, Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora. Quedeu-vos amb nosaltres que comença este especial Festa Carretera i Manta Falles 2015. La vesprada del 14 de març és una vesprada molt especial per als menuts de les falles perquè és la nit de la planta, però primer tenen que anar tots cap a la zona de Nuevo Centro on està la carpa de l'exposició del ninot a replegar cada falleta infantil el seu ninot. Nosaltres estem al sector de la Saidia, a la falla Ministre, Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora i anem a acompanyar a la comissió en la replegada del ninot infantil i també en el sopar, a replegar del ninot infantil Falles 2015, Festa Carretera i Manta. ¡Vamos! Comienzan las fallas del ministro. ¡Ministro Mola! Dissabte 14 de març de vesprada totes les comissions falleres infantils desfilen encapçalades per les falleres majors i els presidents cap a la replegada del ninot. És la nit de la planta, nit d'il·lusions i satisfacció per un treball ben fet i per unes festes esperades amb ànsia durant tot l'any. Caminant anem cap a la carpa on es guarden els ninots i allí xerrem amb els nostres anfitrions. I així estem, els membres de la Comissió Infantil en Marineda, la fallera major infantil, Javi, el president major, que anem caminant, com és tradició en esta falla, cap a l'exposició del ninot. Bueno, Javi, gràcies per deixar-nos compartir amb vosaltres les falles, però tinc que ser protocolari i parlar primer en la fallereta major infantil. Marina, com van les falles? Començant? Bé. Sí? Bueno, saps que el sopar, l'interior del casal està decorat d'una manera molt xula. ¿T'han chivado algo o no has visto? No. No me han chivado nada. Bueno, ¿tienes fuerzas para afrontar las fallas? Sí. ¿Sí? Espero que sí. ¿Cuál es el acto que esperas con más ilusión? La ofrenda me gusta mucho y espero que llegue ya. Pues nos veremos en la ofrenda. Que vaya muy bien la recogida del ninot. Luego nos vemos. Enhorabuena. Gracias. Amb els polars del mateix color per a guarir-se del fred, els fallers i falleres infantils desfilen i es produeixen moments
tan especials i tan bonics com este. Salutacions entre dos falleres majors infantils, bona germanor entre les falles veïnes. I a poc les comissions arriben a l'explanada de Nuevo Centro, on s'ubica ja des de fa anys la exposició del ninot. Un caos organitzat d'autobusos, falles, bandes de música, tots junts, tots alhora, amb el mateix desig i objectiu, arreplegar el ninot de la falla infantil i donar començament a les falles 2015 amb el sopar de la plantà. Casualitats de la vida, mentre estàvem fent cua per entrar dins de la carpa, va resultar que la falla de darrere de nosaltres era la dels amics de Blanqueries. I allí estava la presidenta major, Glòria, el president infantil i Daria, la preciosa fallera major infantil 2015. Entrem un grup molt reduït dins de la carpa i es produeix un moment que no tot el món pot experimentar i que nosaltres vam viure en primera persona. Observar i ser partíceps de l'instant en què la fallera major infantil de la falla arreplega el seu ninot. A partir d'aquest moment, novament caos organitzat. Les comissions que ja tenen el seu ninot que volen eixir, les que acaben d'arribar que volen entrar, els membres de la falla esperant amb impaciència. I en això estem quan Marina Pallà, fallera major infantil de ministre Lluís Mallans, arriba ninot en mà al lloc on l'espera la seva comissió. Aplaudiments, alegria i ganes, moltes ganes de festa. Una de les moltes fotos que se faran els fallers infantils i de les primeres i de les que potser amb més ganes i alegria es fan la foto de grup abans de tornar al casal. I per a esta falla que ens ha acollit en la seva casa una altra tradició, tots els menuts al parc al tobogan fent-se unes rialles. Marina i els membres de la seva falla infantil arriben a la seva demarcació, al carrer on es troba plantat el monument major i l'infantil i són rebuts, com toca, en falles, amb aplaudiments i amb una traca. A l'interior del casal li esperen a Marina moltes sorpreses. Un món per descobrir, que a més és el lema de la falla. El sopar està dedicat a Marina, la fallera major infantil, i la decoració temàtica és una sorpresa i està relacionada amb el monument infantil. Nosaltres vam parlar amb els creadors d'esta sorpresa per al sopar de la plantà. I així estem a l'interior del casal de ministre Lluís Mallans, Argenter, Suárez i Almassora. Estic en Judit García, que és una de les 3 persones responsables de l'empresa d'events El Guateque, que tenen relació amb la fallereta major infantil d'ací de la falla i que estan fent-li la sorpresa. A veure, ella sap que n'hi ha alguna cosa, però no sap el guió. Bueno, conta'ns un poquet per damunt la temàtica, el guió de la festa i dels adornos d'esta nit. Eso es, pues mira, vamos a montarle la cena de la plaza de la falla infantil. La falla infantil va sobre un món per descubrir y va sobre los inventos y los inventores. Entonces, todo el casal lo vamos a decorar, la puerta, las mesas y el escenario, lo vamos a decorar de inventos e inventores. Cada inventor va a ir con su invento, vamos a llenar el escenario de pues, coches, aviones, de todo lo que se ha podido inventar, incluso de inventores españoles como Chupa Chups o Coromina, que inventó la fregona, por ejemplo, que salen en la falla. Vosaltres vos dediqueu professionalment a muntar events, no sol per a falles, batejos, bodes i tal, però suposa que la nit d'avui és especial per la xiqueta. Estamos súper nerviosos porque como ella no sabe nada, entonces estamos aún más nerviosos porque cuando hacemos comuniones o bodas, pues la temática más o menos ya la conocen, pero cuando hacemos cosas así para fallas, pues nos llena, o sea, nos pone súper nerviosas. De hecho, yo creo que estamos más nerviosas que ella porque no sabemos cómo va a reaccionar. Creemos que va a ser genial porque de hecho los inventos que hacemos se lo pueden montar encima y pueden coger los coches y jugar con ellos. Bueno, no t'entretenim més perquè esteu encara en el procés de muntatge, serà segur un èxit
i després continuarem amb vosaltres i veurem ja el treball terminat. Moltíssimes gràcies i a continuar treballant. Gràcies, hasta luego. El Guatec és l'empresa que en este cas li fa l'homenatge o el sopar temàtic faller a Marina. Rosa, Maria José i Judit amb els seus ajudants treballen de valent per estos dos moments. El primer, l'entrada dels fallers infantils al casal. La tropa, l'exèrcit, la comissió menuda al cap i a la fi ocupa els seus seients. I el segon moment, i no menys important, entrada al casal de la falla de la Fallera Major Infantil. Aplaudiments de gala per a Marina Pallà. Ara sí que sí, amigues i amics, Ninot Infantil ha replegat, cercavila d'anada i cercavila de tornada feta, la Fallera Major Infantil contenta, els menús de la falla sopant tan a gust i els majors que faran a l'endemà exactament el mateix. 14 de març per la nit, sopar de la Plantà, començaven les falles. Dia següent a València, mateix acte però diferents protagonistes. Arreplegar del ninot major i sopar de la Plantà. La casa de 12 TV Estes Falles, la comissió de ministre Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora, ix amb bon humor, harmonia i cachondeo amb la seva xaranga des de les portes del casal, on està plantat el monument, fins la carpa de l'exposició del ninot. I com el dia anterior van fer els menuts, president i fallera major al capdavant de la comitiva, Javi Nieto i Virginia Amorós. I darrere els fallers de festa passant-lo de categoria. De camí, parada tècnica, parada de germanor en altres demarcacions falleres per a saludar els membres de les comissions veïnes i passet a passet, a poc i amb la música de la banda, arribem tots a la rodalia del centre comercial on els ninots esperen amb impaciència ser arreplegats i recollits per les seues comissions. I allí la nostra col·laboradora i fallera d'esta falla, Araceli Jiménez, certifica l'identitat de l'acte que estem veient. I arribem amb la falla ministre Lluís Mayans a l'esplanada de Nuevo Centro a este caos organitzat que és la recollida dels ninots de vora les 400 falles que planten a la ciutat de València. Este és el nostre número. Anem a per el nostre ninot i que comença la botxeria. En efecte, Araceli, caos absolut, però absolutament faller i controladíssim, perquè cada comissió sap el que té que fer. Arribar, fer festa i molt de soroll, arreplegar el ninot i carretera i vanta cap a la falla a sopar i a plantar. Casualitats de la vida, amics fallers que ens vam trobar. Raquel, Javi, Guillem de la falla Serrans, plaça dels Furs, que complixen enguany 125 anys d'història. Enhorabona a esta històrica i cèntrica fallera del barri del Carme. I en això estem quan a la falla que acompanyem li toca el torn d'entrar en la carpa i arreplegar el ninot. La salxitxa de la falla ministre Lluís Mayans ja acompanya la seva fallera major i tots junts es realitzen la clàssica foto de grup per a immortalitzar el moment. Toca tornar a recórrer el camí i cap a la falla a plantar el monument 2015 i disfrutar del sopar de la Plantà. Però abans també toca, com totes les altres comissions, com sol ser tradició, ballar el ninot per fer-se notar.
Caminant, caminant, ja s'ha fet de nit i els fallers arriben a les immediacions de la falla. Pólvora, música i aplaudiments els reben a les portes del casal i a peus de monument. Diuen Salchi, el ninot de ministre Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora, i entra al casal. Sí, el fiquen dins al ninot per a presidir el sopar de la plantà. I per a que cap faller es quede amb gana, tradició del sopar de la plantà s'encarrega la fallera major. Els fallers van ocupant les seues localitats i la protagonista de la festa fa l'entrada de gala al casal de la seua falla. Una volta acabat el sopar, arriba un moment important per a molts fallers. Portar tota una vida vinculat a la festa té com a recompensa el reconeixement del col·lectiu faller i és un honor poder aconseguir el bunyol d'or i brillants amb fulles de llorer. I enguany la falla que ens ha acollit durant aquestes festes en té dos comissionats històrics que reben este premi, que reben esta recompensa. Mari Carmen Bes, que va pujar, com veieu, molt emocionada a l'escenari. I en segon lloc, però no menys important, Pasqual Jiménez, un altre faller històric i imprescindible. L'acte del sopar de la plantà està acabant i darrere dels homenatges venen els parlaments. La fallera major, micròfon en mà, desitja unes bones festes a tots. També el senyor president de la falla. Avui comença la nostra setmana, la setmana que tota València espera durant tot l'any, les falles. Encara que la previsió meteorològica no és la més bona, no importa, perquè nosaltres som la festa i no ens retirem tan fàcilment. Gaudirem de tots els dies com sols els valencians sabem fer-ho. Espero que tots passem unes bones falles i que isca tot superbé. Moltes gràcies a tots. A seguir vosaltres i passeu les millors festes del món. Gràcies. Com toca i és protocolari, l'himne regional tanca l'acte del sopar amb el públic en peu emocionat cantant tots a una veu. I nosaltres, que tan a gust ens trobem entre bons amics, aprofitem per entrevistar els protagonistes de la nit i de l'any a la falla ministre Lluís Mayans, els dos fallers guardonats amb el bunyol d'or i brillants amb fulles de llorer. Un plaer, un compromís i un honor. És una institució en esta falla, és una persona a la que personalment estimo moltíssim i és un honor tindre que entrevistar a una persona que ha rebut l'honor de tindre la insígnia d'or amb fulles de llorer i brillants. Per un faller com tu, pregunta obligada, significat, sentiments que tens una nit com la d'avui? Home, significa moltíssim, els sentiments són molt grans
perquè la recompensa màxima de Junta Oriental Fallera, sense dubte, és el màxim que pot aspirar un faller. Per mi, el rebre aquesta insígnia és molt important perquè és reconèixer el gran recolzament de tota la meva família, sobretot de la meva filla, perquè si estic així va ser perquè va ser ella la que me fica així de faller en esta falla, a la que estime i estimaré tota la meva vida, i els sentiments en aquests moments són grandíssims d'orgull de faller, d'orgull de pare i d'orgull de valencià. Pasqual, tu mereixes, disfruta-lo. Bona nit, bones falles. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Un altre honor tindre al costat a Mari Carmen, una altra institució, una persona que té l'honor de tindre ja este guardó, el Bunyol d'Or i brillants amb fulles de llorer. Has fet una dedicació molt xula i m'agradaria que la repetissis davant de les càmeres a la teua família, que és molt important per tu, perquè tu eres fallera gràcies a ells. Sí, sobretot per el meu fill i per el meu net i per l'amor de la meva vida, que és el meu home Toni. Si no fos per ell, jo no estaria així. Però tinc que dir que la falla, pues, per mi, és una gran família. Jo no estaria com estic si no fos per tots ells, que m'han ajudat en uns moments tan difícils de la meva vida, que per això jo estic molt emocionada. Perquè encara que siga... És que no puc dir res més. Mari Carmen, enhorabona, tu mereixes, disfruta, bones falles. I tinc que dir una cosa, que de lo que més contenta estic és d'haver estat en Pasqual. Sí. Perquè Pasqual m'ha donat una confiança i un saber estar i una seguretat que poqueta gent me la podia haver donat. I jo vull molt a Pasqual i a la seva família. Molt. Tu mereixes, Mari Carmen, gràcies, bones falles. Bones falles. Grans fallers i grans amics, i per acabar el reportatge de la nit de la Plantà, les paraules del president i la fallera major a les portes de la festa. Si 12 Televisió està fent uns reportatges diferents sobre la festa fallera és perquè una gran família que és esta falla ens obre les portes de la seva casa, dels seus cors i del seu casal, i el papà de la criatura, la persona responsable, perquè és el president, el tinc al costat, que és Javi. Javi, no te preguntes res, únicament com a representant del programa Festa Carretera i Manta i 12 Televisió te donen les gràcies per haver-nos obert les portes del teu casal. Gràcies a vosaltres per vindre i estar esta nit amb vosaltres i disfrutar d'esta festa tan bona. Enhorabona, continuarem disfrutant de les falles amb vosaltres. Que continuï la festa, president. Bona Plantà. Gràcies a tots. Importantíssima, la fallera major de la falla Virgínia. Virgínia està vivint, evidentment, unes falles especials perquè és la fallera major, Virgínia. Una nit com la d'avui, nit de la Plantà, on la fallera major, diguem-ne que presideix el sopar. Diguem-ne que els dos dies potser més especials siguen el d'avui i pot ser el de l'ofrena. Sí, o sigui, sense dubte, perquè avui comencem les falles ja oficialment, donem ja la carrera d'eixida i ara ja quan menys te dones compte ja estan acabant les falles i n'hi ha que disfrutar-les al màxim. Ho he comentat en Javi, estarem compartint amb vosaltres totes les falles. Gràcies per deixar-nos entrar en el casal. Continuarem veient-te i parlant amb tu. Disfruta del sopar. Enhorabona, fallera major. Gràcies, és un plaer. Gràcies. Ja està, Virginia. Gràcies. Els 2 dies de la Plantà conclosos. A València queden molts actes per disfrutar, queden moltes hores de festa i tradició per recórrer. Començaven les falles 2015. Divendres dia 13, quan la nit havia caigut damunt València, la plaça de l'Ajuntament vivia un dels moments més esperats de l'any. Va ser un espectacle veure volar el lleó de l'artista Manolo García al cel de la ciutat de les Falles. 22 metres de monument. Daoiz, un dels lleons del Congrés, remata la falla municipal i davant aquest espectacle de la nit de la Plantà, millor callar-se i disfrutar de la bellesa d'este moment irrepetible. Impossible quantificar la quantitat de vídeos i de fotografies que la falla oficial s'endurà abans de la jornada del dia de neu, del dia de la cremà. Manolo Martino ha tornat a fer una volta més. Este mestre de la vareta ha construït un lleó, el lleó del Congrés, Daoiz, de 22 metres d'altura. És una verdadera meravella. I així tenim en este reportatge una xicoteta mostra, perquè cal vindre així a veure-lo, però si no heu vingut, disfruteu de la falla oficial 2015.
Artista, Manolo García. Títol de la falla, La Força. Pressupost, 170.000 euros. 4 columnes sostenen un pedestal on se situa la figura d'un dels lleons de bronze que custodia l'entrada al Congrés dels Diputats de Madrid. Este lleó simbolitza la força que emana de les lleis que s'aproven en la Càmera representada per totes les tendències i ideologies que el poble refrenda a les urnes, explica el mateix artista Manolo García, que ha comptat per al disseny i per al guió amb Josep Aguilar. La imatge del lleó té 13 metres d'altura, amb 16 metres des del cap fins a la cua, i una amplària que va dels 5 als 8 metres alterna la vareta de les melenes del felí amb el rostre i el cos, que van modelats en cartó. La base té una mida de 13 en 20 metres de llarg i 8 en 60 d'ample i va subjectada a 4 columnes dòriques de 3,80 metres d'altura i 1 en 30 metres de diàmetre. La bola del lleó, realitzada en vareta, té un diàmetre de 3 metres i mig. A les escenes tracten distints conceptes de la força que mantenen les lleis, com les de les tradicions, l'estudi, la investigació, personalitat del dret, l'educació, l'ensenyança i els drets humans. Una gran falla municipal, un treball redó del mestre Manolo García. Estem a la plaça de l'Ajuntament, a la jornada de l'entrega de premis. Aprofitem que tenim un poquet d'espai per veure i disfrutar de les dues falles oficials. La infantil, Painting València, dels meus amics, grans artistes, Ceballos i Sanabria. És una verdadera delícia, que la disfruteu. Painting València és el títol d'este preciós bombonet realitzat per la parella d'artistes José Luis Ceballos i Francisco Sanabria amb un pressupost de 25.000 euros. Els millors pintors valencians en el temps és el fil conductor de la 8a falla municipal de Ceballos i Sanabria. Com a centre trobem el busto del pintor valencià més universal, Joaquim Sorolla Bastida. Junt a ell es veu una de les obres del pintor Antonio de Felipe, el retrat pop de l'actriu Audrey Hepburn. A la falla tenim un punt d'encontre únic en el que es poden veure pintors valencians de totes les èpoques. Festa Carretera i Manta ha fet Carretera i Manta només uns 9 quilòmetres sense hem traslladat al costat de València, a la localitat d'Aldaia. Així n'hi ha 9 falles i esta vesprada del 16 de març, dilluns, és la vesprada de l'entrega de premis. Estem al balcó de l'Ajuntament. A la porta, al carrer, estan concentrades les 9 falles que conformen la comunitat fallera d'Aldaia i estan esperant escoltar en boca de l'alcaldessa els premis de les falles 2015. Festa Carretera i Manta, Falles Aldaia. Les 7:30 de la vesprada, la plaça de l'Ajuntament d'Aldaia plena a gom de festers. 9 falles té esta localitat. Les xarangues de música animant l'ambient, xiquets i majors mirant cap amunt, cap al balcó de l'Ajuntament, saludant a les càmeres de 12 Televisió i al programa Carretera i Manta i Corredor d'Honor, perquè començaven a arribar els protagonistes i les protagonistes de la festa. En imatge, arribant a l'Ajuntament, la fallera major d'Aldaia, Gemma Parra, la fallera major infantil de Siré León, a les portes de l'Ajuntament esperant l'alcaldessa Carmen Jàvega i també arribant el president de Junta Local Fallera, Miguel Cañaveras. I així tenim els representants majors infantils de les 9 falles d'esta localitat de la Rodalia de València. Maestro Serrano, La Saleta, plaça Europa, Santa Rita, Villarrobledo, plaça Corts Valencianes,
la colònia Sant Vicent i Sant Antoni. Al Saló de Plens de l'Ajuntament, tensió, emoció, moltíssima expectació. A la taula presidencial, l'alcaldessa Carmen Jàvega, la fallera major Gemma Parra, la fallera major infantil i Miguel Cañaveras, president de Junta Local Fallera, obrint els sobres amb els diferents premis i guardons de tot l'exercici faller i de les 9 falles dels nous monuments. Moments de tensió i d'emoció per a les falles infantils. El palmarès, el pòdium, tercer premi infantil per a la falla Via Robledo, segon premi per a Sant Antoni, primer premi per a la falla Carrer Sant Vicent. I passem als premis majors. El pòdium es va establert de la següent manera. La colònia, tercer premi, segon premi, Carrer Sant Vicent i primer premi per a la falla Sant Antoni. Ahí tenim a la fallera major, al president, la fallera major infantil, emocionadíssims, i ahí està el moment d'eixir al balcó de l'Ajuntament i mostrar l'estendard amb el primer premi. Bogeria absoluta a la plaça de l'Ajuntament d'Aldaia. Foto de grup dels presidents majors infantils, la fallera major infantil i la fallera major de la plaça Sant Antoni. Ahí estan els estendards que poc després lluirien al seu monument. Nosaltres vam poder parlar amb Anna Maria i Paola, la fallera major i la fallera major infantil, als primers moments, als primers minuts. Una volta se sabia que la falla major s'havia emportat el primer premi i que la falla infantil s'havia emportat el segon. Un any de triomf, sens dubte, per a la falla Sant Antoni. Enhorabona, xiques. Bueno, estem amb Anna i Paola, són les falleres majors de la falla Sant Antoni d'Aldaia, que han viscut uns moments de moltíssima emoció. Jo m'estava fixant, mentre l'alcaldessa estava donant els premis, Anna estava com un flan. Bueno, enhorabona a les dos. Suposa que és la culminació de l'exercici faller emportar-se el primer premi. I sí, al balcó de l'Ajuntament, en tanta emoció. És una pregunta tòpica. Com te sents ara? Es que no tengo palabras para expresar lo que siento. Estoy emocionada y muy agradecida al esfuerzo de toda la comisión y, vamos, emocionadísima. Bueno, y Paola, ¿cómo se siente? ¿Cómo van a acabar las fallas? ¿Contenta? Sí. Bueno, ¿ahora qué vais a hacer? Una vez bajéis del balcón del ayuntamiento, ¿qué es lo primero que vas a hacer, Paola? Felicitar a los de la falla. Muy bien. Ana, Paola, enhorabuena. Disfrutar de las fallas. Enhorabuena por el primer premio. Primer premi de les falles d'Aldaia. Enhorabona. L'alcaldessa d'Aldaia, Carmen Jàvega, vam parlar amb ella i vam certificar amb esta dona de poble, en el bon sentit de la paraula, perquè se sent aldaienca com la primera festera i alcaldessa, que és una jornada complicada, més encara per als xiquets, però bueno, d'una banda trista per tenir... Però bo, d'una banda trista, d'una banda alegre, per donar els premis als seus veïns, als seus fallers. En el área metropolitana de Valencia, la provincia de Valencia, muchas localidades celebran fallas. Nosotros hemos decidido venir a Aldaia. Estamos con Carmen Jàvega, que es la alcaldesa de la localidad. 9 fallas, una jornada muy importante en la que ella ha tenido, pues... mucha importancia, mucha responsabilidad, ha solventado el caso muy bien, porque hemos visto, alcaldesa, buenas tardes, buenas noches, buenas fallas, lágrimas, alegría. ¿Qué papelón el de una alcaldesa una tarde, noche como la de hoy? Es una noche de tensión. Yo, la verdad, es una de las noches que yo siempre digo que lo pasas bien, pero muy mal también. Porque sobre todo los niños no entienden estas cosas de los premios y acaban siempre llorando. ¿Me puedes hacer una valoración de cómo están yendo las fallas hasta el momento? De momento hace un poquito de frío, el tiempo los ha respetado. ¿Cómo va el ambiente en tu pueblo? Yo siempre digo que lo mejor de Aldaia son los aldalleros y en este caso son los falleros. Ya habéis visto cómo está la plaza llena, en cualquier acto todo está lleno. Hay una armonía, hay una alegría, hay un compañerismo en todos, que ya habéis podido ver cómo se llevan todas las fallas y lo bien que estamos en este pueblo. Alcaldesa, una última pregunta que a mí me gusta mucho hacer y que es clásica en el programa Festa, Carretera y Manta, que es el de fiestas de 12 Televisión. A partir de ahora, ¿qué vamos a ver en la calle? ¿A Carmen alcaldesa o Carmen aldaiera? ¿Qué porcentaje de Carmen vamos a ver a partir de ahora cuando se apague la cámara? Yo soy siempre Carmen aldaiera, siempre, siempre. Además ya lo saben. Hay niños que me dicen alcaldesa, digo alcaldesa no, Carmen. Carmen, y me gusta mucho porque me llaman Carmen, siempre por la calle. Pues Carmen, bones festes, bones falles, gracias por abrirnos las puertas de tu localidad, de tu ayuntamiento, y hasta el año que viene. Pues hasta l'any que ve, moltes gràcies.
La nit havia caigut sobre la localitat valenciana d'Aldaia. Els components de les 9 falles que resistien a eixir de la plaça de l'Ajuntament mentre presidents, falleres majors infantils, premiats i no premiats, s'abraçaven, se besaven i tenien per davant una jornada fallera de celebració i de germanor. Aldaia en falles, per què no? També una visita obligada perquè la Rodalia de València té una festa del foc realment important. Gràcies a Aldaia per haver tractat tan bé a l'equip de festa Carretera i Manta. I si Déu vol, fins l'any que ve. La falla, que és la nostra casa durant estos dies, ministre Luis Mayans, que concursa el Monument Major en la categoria quarta C, s'ha emportat el premi 8è. Estem amb els membres de la comissió i anem caminant en passar carrera en Cercavila a la plaça de l'Ajuntament a recollir el nostre premi Festa Carretera i Manta Falles 2015. Diuen que no, però que alce la mà el fester que li dona igual no arreplegar premi. I és que està molt, però que molt bé, anar a la plaça de l'Ajuntament amb els components de la falla a per el palet, que després cada comissió fallera exhibix, orgullosa, al seu casal. I este ha sigut el cas de la falla que ha acollit a València el programa Festa Carretera i Manta. Ministre Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora. Concursa en categoria quarta C i s'han portat el 8è premi amb embotit, bon profit. Era el lema d'este senzill però efectista i crític, molt crític monument que ha eixit de les mans i el taller dels artistes Rafa Reig i Raúl Ruiz. Com en aquest moment estaven fent moltíssimes falles des de les 10 del matí, les comissions que han rebut un premi o molts premis s'encaminen tots vestits amb les gales de la festa des de les seues demarcacions cap a la plaça de l'Ajuntament a replegar el seu merescut guardó. I allí vam estar nosaltres, acompanyant la falla ministre Luis Mayans, Argenter, Suárez i Almassora al costat de Javi Nieto, el senyor president, amb les seues dos precioses falleres majors, Virginia Morós i Marina Pallà, i naturalment els membres d'esta comissió, elles i ells, nosaltres, que amb la música de la banda van fer uns quants quilòmetres. A la plaça de l'Ajuntament, a l'entarimat on es lliuraven els premis, a banda dels membres de Junta Central Fallera, la Cort d'Honor i la Fallera Major de València, van veure representant d'Alacant i les fogueres de Sant Joan, Patricia Gadea, Bellesa del Foc 2014 i les seues dames d'honor. I per fi va arribar el moment de rebre el premi per a la nostra falla anfitriona, 8è premi, secció quarta C. President i fallera major pugen a l'entarimat, reben el palet i es fan la foto de rigor. Missió acomplida. Ara toca desfer el camí amb el premi a les mans i tornar a la falla a seguir disfrutant de la festa amb un bon dinar que encara queden hores de falles per davant. Evidentment, des del dia 1 de març, moltíssima gent es reuneix a la plaça de l'Ajuntament per disfrutar de totes les mascletaes que precedeixen la gran setmana fallera. Clar, a la setmana de falles potser n'hi ha més gent encara, l'oratge acompanya, i ara mateix, al dia 17, la pirotècnia encarregada de disparar és la dels germans Cavaller de Montcada. La d'ahir va ser una bona mascletà, la d'avui sembla que no sabem si la superarà o no,
però l'expectació és enorme. Al següent reportatge veurem de quina manera tremola el pis de la plaça de l'Ajuntament el dia 17 amb la pirotècnia Germans Cavaller de Montcada. Falles 2015. Milers de persones omplin la plaça de l'Ajuntament esperant que arriben les 2 de la vesprada, esperant vibrar, tremolar i emocionar-se amb la música de la pólvora. La mascletà reina i protagonitza bona part de la festa fallera, però si parlem de protagonistes, ara veureu els que vam trobar a peu de carrer minuts abans de l'encesa de la mascletà. Per part de la ciutat anfitriona de la festa, Francisco Lledó, regidor de festes i president de Junta Central Fallera. I per part d'altra festa de foc germana, des d'Alacant, Manolo Jiménez, president de Federació de Fogueres, y Núria Menargues, la belleza del foc infantil 2014. Hemos atrapado al presidente de Junta Central Fallera en uno de los pocos momentos que tiene libre, que se ha escapado para ver los 2 monumentos oficiales. Señor presidente, felices fallas. Primero, el tiempo respeta, salvo la primera jornada de la lluvia. Valoración de momento de lo que llevamos de fallas. La valoración muy positiva, está todo discurriendo con total normalidad. Las comisiones han podido celebrar todos sus actos, la Junta Central Fallera exactamente igual. La única preocupación es amenaza de lluvia, sobre todo para mañana, en la segunda jornada de ofrenda. Vamos a ver si tenemos un poquito de suerte, se traslada por lo menos unas horas que nos permitan realizar la ofrenda y bueno, si el día 19 tuviéramos agua, pues ya al final, pues de alguna forma es cuestión ya de resignarse, mantener los actos en las comisiones y finalizar con la crema, ¿no? Vamos a ver si tenemos suerte y nos respetan las ofrendas. Señor presidente, señor concejal, una última pregunta personal. Durante los días de fiestas, Paco, ¿disfruta o trabaja? Hombre, trabajo mucho. Son muchas horas, son muchos días, sin festivos, sin sábados, sin domingos, desde hace varios meses. Lógicamente, cuando llegan estos días, tienes la responsabilidad, la preocupación de que todo salga bien y muchas horas también de trabajo. Pero hay que combinarlo con esas pequeñas horitas que puedes disfrutar de lo que son la fiesta de las fallas, ¿no? Y eso es lo que hacemos. Hoy, esta jornada ya de entrega de premios, pues la dedicamos un poco más con la ofrenda de esta tarde a disfrutar de la fiesta. No le robamos más tiempo, disfruta de este momento de intimidad que hemos interrumpido. Traslada el saludo al resto de la Junta Central Fallera. Buenas fallas. Muchas gracias a todos vosotros. Esa famosa vertebració, esa germanor festera de la que tant ens agrada parlar als amants de les festes i al nostre programa, s'evidencia més encara en jornades com la d'avui, on les fogueres de Sant Joan visiten les falles de València. I el papà de la criatura, el president de la comissió de la Federació de Fogueres, Manolo Jiménez, així està, totalment avellat. ¿Acabes de arribar a Valencia o ya portabas días así, Manolo? Llegamos ayer por la mañana, primerita hora, para poder disfrutar de la mascleta y pues disfrutar de la magia y el encanto que ofrece Valencia en estos días para todos los ciudadanos de la Comunidad Valenciana y para todo el mundo que quiera disfrutar de algo increíble. El treball de Federació de Fogueres, a banda de ser cartel anunciador de les fogueres de Sant Joan hacia València, no pareu. Què és el que fa Federació amb les belleses del foc? Bueno, de todo, la verdad es que hacemos de todo porque sobre todo lo más importante es que sean la mejor tarjeta de visita, la mejor representación que tengamos de la fiesta de Fogueres allá donde vayamos. Y hoy en día pues lo que se está trabajando mucho es en el tema de promoción. Yo creo que las Fogueres en Alicante las tenemos que promocionar cada vez más, tenemos que contar mucho y así lo estamos haciendo, exigiendo el apoyo institucional, lo estamos teniendo a través del Ayuntamiento, de la Concejalía de Turismo, muchísimo de la Diputación Provincial, del Costa Blanca, el Patronato Provincial de Turismo y luego seguiremos en esa misma línea, en esa dinámica porque yo creo que es bueno. Y además a veces planteamos el por qué no hacer una promoción conjunta de las fiestas de Castellón, de las falles de Valencia y les Fogueres de Alacant, ¿no? Yo creo que sería interesante porque las 3 fiestas mayores de la nuestra comunidad tienen un encanto especial y yo creo que son el mejor atractivo turístico para que decidan que nuestra comunidad es el mejor destino para cualquier época vacacional. S'està evidenciant el treball que realitza Alacant i la Federació de Fogueres, però sense parlar, llevat del treball, quan descansa i quan s'ho passa bé un fester com tu en Falles de València? O el percentatge al 100% és Manolo treballant al capdavant de Federació de Fogueres? Se pasa bien siempre, porque dicen que palos a gusto no duelen, y es verdad que cuando estás, primero con la hospitalidad de Valencia, la que hemos tenido en Castellón la semana anterior, al final la comunidad tenemos un muy buen rollito, como se dice, entre nosotros, entre las fiestas, entre las instituciones, y también lo tienen las comisiones de las 3 fiestas, y eso yo creo que es lo que genera al final armonía. Y como cuando vas a trabajar, a representar, lo que sea, al final estás trabajando lo que te gusta, perfecto. Manolo, bones falles, m'alegre molt de veure't, amic. Gràcies a vosotros.
I al costat de mi, Núria Menargues, bellesa del foc infantil d'Alacant, que està representant també, com ho fa sempre, als xiquets i als festers alacantins. Núria, bienvenida a Valencia. Es la primera jornada. ¿Cómo estás viviendo las fallas? Porque yo sé que tenías muchas ganas de venir a Valencia en fallas. Sí, tenía muchísimas, pues me lo estoy pasando genial. María Donderis es súper amable, me lo estoy pasando muy bien con ella. Y bueno, pues con mis damas, pues en el hotel hacemos fiesta de pijamas y todo eso, muy bien. Esta tarde, la primera jornada de la ofrenda. La ofrenda de Alicante es la más antigua de España, pero la de Valencia es una ofrenda grande, grande, grande. Va a estar toda la comunidad valenciana pendiente del final cuando llegue la reina de las fiestas de Castellón, la belleza del foc infantil y María, la fallera mayor de Valencia. ¿Tendrás ganas y curiosidad por disfrutar y experimentar la ofrenda de flores en Valencia? Sí, sí, porque es la primera, bueno, ya vine yo cuando fui belleza infantil, pero en lo de la misa y todo eso no me pude quedar y este año a ver si me puedo. Me alegro mucho de verte, Núria. Disfruta de las fallas y que eres encantadora. Que me alegro mucho de verte, que estoy contentísimo de hacerte una entrevista. Gràcies. A peu de terra ja ho haveu vist, milers de persones, i a l'Ajuntament, al famós balcó de l'Ajuntament, els protagonistes de la ciutat i de la festa fallera. Ixen les xiquetes i les xiques de les Corts d'Honor 2015. Ixen també Estefania i Maria, les falleres majors de València. Ixen les autoritats, l'alcaldessa de la ciutat, Rita Barberà, i el president de la Generalitat Valenciana, Alberto Fabra, i es produeix el mateix protocol de tots els dies a les 2 de la vesprada. 3, 2, 1 i mascletà. Senyor pirotècnic, pot començar la mascletà?
Absoluta bogeria del públic enfervorit, emocionat pel treball preciós, precís i contundent, atronador, impressionant dels germans Cavaller d'Almenara. Tot un luxe, esta mascleta fallera. Fins ací el nostre treball a València. S'ho hem passat molt, però que molt bé. També hem treballat moltíssim, això sí, molt a gust. Gràcies de tot cor als membres de la meua falla, ministre Lluís Mayans, Argenter, Suárez i Almassora, a les dos falleres majors, Marineta i Virgínia, a Javi, el president, al meravellós grup dels dispersos de la falla, que sou molt, però que molt grans, i per damunt de tot, a Mercedes, Pasqual, Paquita i Araceli, de tot cor, gràcies. I gràcies a vosaltres, espectadors, per un dijous més de companyia. Adeu.